Bé, bon dia. Anem a començar esta segona conferència de, destinada principalment als estudiants de, de primer del grau de Biologia. Passe a presentar-vos a, a Manel Porcar. Manel Porcar és investigador de la Universitat de València. Ell és el director de la unitat de Biotecnologia i Biologia, Biologia Sintètica de l'Institut Camenilles de Biodiversitat i Biologia Evolutiva, que està aquí en el parc científic i des de fa uns anys desenvolupa distintes línies d'investigació que ara molt somerament us presentaré. El que sí que vull dir és que Manel va estudiar el que aleshores era la llicenciatura de Biologia en la nostra universitat, després va fer la tesi doctoral a la Universitat de Navarra i va fer una estada postdoctoral en París, en l'Institut Pasteur, i durant tot este diguem-ne, aquesta etapa de formació com a investigador, ell podríem dir que se va dedicar a la microbiologia aplicada. Podríem, l'etiqueta que li podríem posar al tipus d'investigacions, d'estudiar microorganismes amb una orientació sempre eh, aplicada. I així ha continuat després, després de la seva incorporació a la universitat mitjançant el programa eh, Ramon y Cajal, i després de ser contractat com a, com a investigador, Eh, ell ha continuat desenvolupant aquestes línies però evolucionant també com a científic perquè per l'edat que té ell, ell ha estat testimoni i ha pogut utilitzar tot el desenvolupament de les tecnologies relacionades amb la seqüenciació massiva de genomes i especialment la genòmica ambiental o metagenòmica, és a dir, l'estudi de genomes, de microorganismes que estan ahí fora que probablement mai ningú ha vist ni ha cultivat i que estan per conèixer i que darrere d'aquesta diversitat extraordinària hi ha una gran riquesa de coneixement fonamental sobre la vida. Ara mateix s'està discutint si podria haver un domini addicional de la vida darrere d'alguna diversitat que s'ha detectat, per exemple, en l'intestí dels humans, o, eh, sobretot, també qüestions aplicades. I això és el que ell mai ha oblidat, i sa orientació i sa recerca orientada cap a la biotecnologia i cap a la biologia sintètica. I, bàsicament, la investigació que desenvolupa en el seu laboratori descansa sobre estos dos, sobre estos dos pilars. L'exploració de la biodiversitat microbiana eh, per a descobrir nous microorganismes, nous enzims, noves activitats metabòliques, és el que podríem dir la bioprospecció, que suposa que pel títol de la conferència, la pell del planeta, la conferència anirà una mica en aquesta direcció, i després també la utilització d'aquestes, d'aquests nous coneixements per a redissenyar factories cel·lulars que puguen ser útils per a múltiples aplicacions, utilitzant els principis de la biologia, de la biologia sintètica. Jo no vaig a, ara a dir quins ambients ha conegut i ha explorat i està explorant Manel, perquè suposa que ell ho explicarà i com alguns són molt curiosos tampoc vull fer espòiler. Però he de dir que sí que ha investigat sobre intestins d'animals, micro, microorganismes que hi ha en intestins d'animals, i sobre altres ambients una mica curiosos, eh? com segurament ens explicarà. Jo només vull acabar amb una nota més personal, dient que jo vaig ser professor de bioquímica de, de Manel quan ell era estudiant com vosaltres i eh, us he de dir que no hi ha major satisfacció per a un professor que després veure eh, la persona com s'ha desenvolupat en un científic brillant, com ha fet possible que aquella curiositat que ja tenia ell quan era estudiant hagi esdevingut en una activitat científica molt, molt notable, i sobretot la satisfacció que me dona que en moltes ocasions puga col·laborar amb ell. Això eh, és difícil de descriure en paraules. Moltes gràcies, Manel. Endavant. Bon dia. Bueno, moltes gràcies, Juli, per la teva amable introducció. Juli em va donar classe, us dona classe a vosaltres, tots sabem que és un gran professor, però en la introducció que ha fet també queda clar que és amic meu. Eh? Sí, que moltes gràcies, Juli, i moltes gràcies també a la resta dels professors, eh, a Ximo i companyia, per haver-me convidat a estar aquí. Se'm sent bé si em separo una mica? Sí? Bé. Bueno. La pell del planeta. Llavors, com, com ha dit Juli, eh, jo soc, bueno, ha dit el director, m'ha sentit de càrrec, el director, el coordinador, bueno, soc, soc un investigador de Cabanilles que treballa bàsicament en dos coses, que és molt simple perquè és el nom de la meva línia de recerca, biotecnologia i biologia sintètica. I avui vos parlaré d'una de les dues, biotecnologia. I bàsicament el que vaig a parlar-vos en els propers minuts és els estudis que, que ja primer parla del marc de referència d'estudis d'altres investigadors, però després la major part de la conferència centra en els nostres propis treballs de recerca. En els estudis deia que hi ha fets que es fan sobre hàbitats particulars, hàbitats extrems, hàbitats diferents, on els microorganismes eh, viuen diguem, molt feliços. No? Llavors, jo crec que per a vosaltres, per, per a mi jo em fico al vostre lloc i ho seria, és, serà interessant perquè hi ha molts llocs on hi ha microorganismes, hi ha comunitats microbianes molt particulars eh, que no, segurament no us podeu imaginar. També teniu, crec jo, la sort, a mi em resulta molt agradable fer això, que moltes de les coses que vos diré no s'han publicat encara, per tant, és una primícia per a vosaltres. No? I, I tindreu una sensació, crec que per als científics és molt agradable, que és que sereu el primer centenar de persones en, el nostre planeta que sabrà alguna de les coses que la setmana que ve o altres setmanes es veuran ja publicades. Comencem. A veure, suposo que eh, heu pillat que el títol de la conferència La pell del planeta fa referència a els microorganismes que formen una veritable pell del planeta. Tots es heu estudiat quan fèieu els últims cursos abans de la universitat que el nostre planeta té diverses capes, està l'estenosfera, que té la lava, esteu apuntant això, bueno, que té la lava que surt de vegades pels volcans, està la litosfera, que és la capa de roca, l'atmosfera, evidentment, que és la capa gasosa, i hi ha una capa una mica més romàntica, que és, que tot el que també, evidentment, que és la biosfera. I es diu típicament la biosfera, és una capa discontínua, no és exactament discontinua, és pràcticament contínua, perquè més enllà dels éssers vius evidents, vosaltres que esteu asseguts i jo, però entre vosaltres i jo, ara, estem, ara mateix, hi ha milions de bacteris que estan en el terra, en el sol, en la superfície de les vostres sabates, damunt dels vostres cossos, tots porteu un quilet de bacteris, ja vos imagineu a on, no? Eh, per tant, realment els bacteris no es veuen a simple vista i sovint no som conscients d'aquesta diversitat que avui intentaré transmetre-vos. Alguns dels hàbitats estan per tot arreu, eh? però per dir-ne alguns on podeu trobar gran quantitat de bacteris són els sols, no només els sols tropicals, on teniu eh, aproximadament 100 o, o, o inclús 1.000 milions de bacteris per gram de terra, la superfície de les fulles, els oceans, les aigües oceàniques, si us fixeu i aneu a les costes rocoses de la Can o de Castelló, veureu que a la zona que en l'Atlàntic seria la intermareal, però bueno, just per damunt del nivell mitjà de l'aigua, hi ha una capa negra que molta gent diu, això és petroli, això és contaminació, de vegades és petroli, és contaminació. Normalment és un líquen, en realitat, no s'associa d'un fong, una alga i també bacteris, microorganismes, per tant, i en l'aire, en l'aire hi ha bacteris. Vosaltres m'esteu mirant a mi, espero, però entre vosaltres i jo, ja entre els vostres ulls i els meus hi ha una filera interminable de bacteris no prou densa com per a que no ens puguem veure, però no per això deixen estar allà. no? Per tant, conclusió, els bacteris estan per tot arreu. Bueno, això són les fotografies que a mi m'agraden molt. Això és el Scanning Electromicroscopy, en català és Microscopia Electrònica d'Escandallatge. Eh, I el que veieu a l'esquerra, algun voluntari, que diríeu que és el que hi ha a l'esquerra? Foto de l'esquerra? No? Nope. Jo crec que ho esteu imaginant. -hi. Això és una dent. És una dent, la part grisa és l'esmalt de la dent i eh, pintat en groc, el microscopi no dona senyals, eh, no dona imatges en color, això és fals color, això està pintat, està photoshopejat, per entendre'ns. El groc és la, la placa dental. La fotografia del mig és una ampliació de la placa dental on veieu lactobacils en color rosat i el fons en color blavós és la placa dental pròpiament dita. De fet, la placa, que el dentista ens lleva quan ens fem una neteja de boca, això és un biofilm calcificat. I a la dreta eh, és una fotografia molt bonica d'un biofilm on hi ha bacteris fonamentalment i també algun fong, que és la superfície de la llengua. Vale? Vosaltres sabeu que els raspais de dents actualment, sempre, inclús els més econòmics, tenen una peça de goma en la part posterior del raspai que és per a desprendre una certa part, sempre menor, però una certa part del biofilm que cobreix les vostres llengües, no?, quan vos feu besos apassionats, no un piquito, sinó un bes en condicions, hi ha a voltant de 10 a la 8 bacteris que passen d'un membre a l'altre de la romàntica parella i això no necessàriament és eh? perquè hi ha alguns bacteris que tenen... Pots tindre un intercanvi des de molts punts de vista en una persona quan, quan la beses. De fet, això ens porta a una cosa que per als microbiòlegs és evident, però crec que per a la gent que feu biologia però no esteu especialitzats en microbiologia no és tan evident. Igual vosaltres penseu que els bacteris són unes coses diminutes que estan per allà, no? Sí, evidentment, però la forma habitual en què els bacteris s'organitzen en la natura no és en forma de boletes que estan movent-se en un líquid, sinó que són els biofilms. Quasi sempre els bacteris formen biofilms. I els, bacteri, els, biofilms, perdó, els biofilms sí són visibles a simple vista. Per tant, segur que la majoria de vosaltres vos haureu banyat en algun riu i haureu vist que les pedres dels rius estan recobertes d'una capa llefiscosa, viscosa una mica, que la gent sempre dirà, això són algues. Hi ha algues també, evidentment, però la, la major part d'aixa matriu gelatinosa eh, són bacteris i formen una superfície bàsicament bidimensional eh, que, que és un biofilm. Vaig tenir un esquema molt simple de com funcionen els biofilms. Els biofilms són estructures dinàmiques on uns bacteris especialitzats, la forma que hem pintat aquí de color roig, colonitzen una superfície, s'enganxen físicament en mecanismes específics que no venen al cas, eh, i després des, es desenvolupa una espècie, una mena de ciutat microbiana que quan està madura eh, es desprèn i nous bacteris busquen colonitzar nous nínxols ecològics. Això passa contínuament, passa en, en l'interior del vostre cos, passa en la vostra pell, passa en superfícies líquides o semilíquides de tot, per tot arreu del nostre planeta. El cos humà, això és molt interessant i els últims anys s'han eh, explotat els estudis i el coneixement sobre la diversitat microbiana del, del vostre cos. L'aproximació més evident que tot el món sap és que els bacteris estan a dins nostre. Eh? Cada vegada que al bany, el que deixeu allí al bany quan esteu de la cadena, el 50% en pes són bacteris. Això és bastant evident. I molta gent pensa, bueno, i també tenim bacteris en la pell, i ja està. Sí, però en quina pell? Aquí tenim un esquema molt, molt ben fet i molt, molt il·lustrador de com les poblacions microbianes són absolutament diferents en funció de les parts del cos. Si sou aficionats al maquillatge o a la cosmètica, això és el primer que et diuen, jo, jo ho he sentit quan vaig a, a comprar a Colònia i hi ha una xica allí que li estan fent un anàlisi de pell, sempre li diuen el mateix, no sé per què. Tu tens la piel mixta, no? Eh, Bé, bueno, tots tenim la pell mixta, en realitat. Tots que les zones aquestes d'aquí són més greixoses. Quan feu esport no, no us suen les orelles, per exemple. Mm? Llavors, la, la humitat, la quantitat de greix, el pH de la pell, és diferent en diferents zones. I com veieu, per exemple, en la part superior del cos, en general, hi ha més abundància d'uns bacteris, propinobacteris. Els Corynebacterium, en canvi, estan en les aixelles, en els braços, entre els dits... Bé, cada zona del cos té un microbioma particular. I hi ha investigadors que han passat temps molt entretinguts fent eh, l'estudi de la diversitat, per exemple, de microorganismes que hi ha al melic, no? que és elevadíssima, per cert. A la dreta us passo un treball que podeu trobar fàcilment en internet i que és molt recent, tindrà probablement un mes aproximadament, i que ha sigut molt mediàtic. El podeu trobar si feu la recerca, per exemple, en, en valencià o en castellà. I que parla del núvol microbià que tots tenim associat. És a dir, no només tenim mig quilo o un quilo de microorganismes en el nostre tub digestiu, no només tenim quantitats enormes, deu vegades més bacteris, en la nostra pell que cèl·lules somàtiques tenim, sinó que al voltant de nosaltres hi ha una aura, l'aura existeix, eh? però no l'aura eh, mística, sinó una aura microbiològica, una aura de bacteris que ens envolta. En aquest treball, que eh, bàsicament va consistir en agafar persones i ficar-les dins d'una espècie de, de cabina de telèfons, quan les que hi havia abans, totalment estèril i tancada, i filtraven l'aire. Les persones estaven allà, simplement assegudes, durant una hora, i després el saben. L'aire es filtrava, les persones no feien res, eh? ni es gastaven res. L'aire, com deia, es filtrava i es sometia a una, anàlisi, a una extracció de DNA total i a una eh, seqüenciació i identificació del perfil de microorganismes que hi havia. Doncs bé, tots produïm al voltant de 10 a la 6 un milió de bacteris en suspensió al voltant nostre. I el que és més interessant és que la nostra aura, el nostre núvol bacterià, és característic. És com la, la petjada, com, com les emprentes que fiquem al DNI, o com la forma de la mà, que en algunes piscines de València, heu vist, fiques la mà per a poder entrar. Per cert, també seria interessant mostrejar la diversitat micro microbiana d'aquestes piscines. Això sí que és probable que no, tingueu informació, però no teniu més que posar el nom d'un bacteri, Nitrosomonas eutrofa, i fiqueu New York Times, i hi ha un reportatge molt interessant d'una periodista americana que el que va fer va ser un experiment en ella mateixa, consistent, consistent en no dutxar-se durant un temps molt elevat, però no utilitzava cap producte de cosmètica que tots utilitzem, fixem-ho que no utilitzem molt, eh? per exemple el desodorant, el xampú, el gel de dutxa, sinó que en lloc d'això utilitzava simplement tots els matins un esprai en una suspensió d'un bacteri, nitrosomona seutrofa. Vale? La majoria de nosaltres, si estem més d'un dia sense dutxar-nos, fa calor i fem esport, té conseqüències olfactives molt desagradables per a la resta de la població, tots sabem això. Però potser vos haureu adonat que si viageu a certes zones del planeta desfavorides on la gent no té accés a l'aigua potable i es dutxa en una freqüència baixíssima, a mi sempre m'ha sobtat, la gent no fa mala olor. No sé si us heu fixat això. O sigui, fa molt més mala olor jo, per no personalitzar, si estigués, que no ha estat mai, una setmana sense dutxar-me, que una persona que segurament porta moltes setmanes sense dutxar-se. Com és possible? Hi ha una raó, i la raó és que aquestes persones que no utilitzen cosmètics, que no utilitzen barreges de productes químics que són rics en, jo què sé, en SDS, en triclosan, en, en salts d'alumini, eh, que es carreguen ràpidament allò que és la microbiota normal de la nostra pell, i que és molt abundant en nitrosomona seutrofa, que és un bacteri que degrada els compostos que fan mal olor. Per això la gent que no es dutxa mai en absolut fa menys mal olor que la gent que es dutxa de tant en tant i es posa desodorant de tant en tant. Mm? Llavors, això que veieu aquí és una recreació artística, però ja hi ha empreses que s'estan dedicant a vendre i això pot tindre un futur econòmic brutal. Eh? Eh, suspensions de bacteris que poden tenir un efecte molt benèfic sobre la pell. Una cosa és l'olor corporal, que això és una història, els desodorants i tal, però per a moltes malalties de la pell sembla cada vegada més evident que una restauració, igual que quan un bosc es crema es planta en plantes noves, una restauració de la microbiota original en forma de suspensions de nitrosomona seutrofa pot ser una idea molt bona. I bé, la foto d'Alfa referència que els microorganismes estan a dins de nosaltres però evidentment hi ha un flux continu. Quan mengem iogurt, que és una sopa de bacteris, o els probiòtics que han explotat els últims anys, també estem incorporant voluntàriament bacteris que tenen un efecte, en general, eh, probiòtic, benèfic. Algú coneix aquesta foto? és alguna idea? No? És timidesa o no la coneix de veritat? Bueno, això és uns jocs. Eh, a mi m'agrada molt la bioprospecció, com veureu, a partir d'unes poques diapos ja parlaré del que fem nosaltres al meu laboratori. I els hàbitats extrems són molt sexis per a un aficionat a la bioprospecció i és difícil imaginar-se un hàbitat més extrem que este. Això es diu té el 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 suggerent nom de Gate to Hell, que sembla una cançó d'un grup heavy, però eh no és un volcà. No és un volcà. Això estava a Turmenistan, i és una estructura parcialment artificial. Als anys 70, 1971 exactament, un grup d'enginyers russos, en el que abans era la Unió Soviètica, estaven buscant petroli, no van trobar petroli, van fer unes perforacions i van trobar grans quantitats de gas natural. Hi havia tant de gas natural que una bossa de gas que es trobava justament baix del campament va fer que es trenqués la fina capa de, de roca que hi havia a dalt i es va fer un cràter. Va haver sort, no va morir ningú, i els enginyers van pensar que la millor manera de, de solucionar les fuites de gas que hi havia era cremar-ho, no? pegar-li foc i quan el gas ja s'hagués exaurit ja no hi hauria problema. Des de 1971 està Porta 44 anys eh, encès. I ho he posat aquí perquè jo vaig pensar, ostra. seria molt guai anar a mostrejar això. Fins que vaig saber que ja hi havia un que ho havia fet. Eh? No sé com va baixar, però va ser capaç de baixar a agafar mostres. El que no, no estan encara són els resultats però no hi ha cap dubte que si està a temperatures de milers de graus no hi haurà res, però si està a temperatures variables molt altes de vegades, no tant, en tota probabilitat hi haurà algun tipus de bacteri. Bé, això es porta al que és eh, la disciplina en la qual jo treballo, juntament amb la biologia sintètica, que és la bioprospecció. La bioprospecció és una disciplina que té un nom molt, molt clar, perquè està, està tot definit en la pròpia paraula. No? És la recerca, la prospecció, de formes de vida que puguen tindre un interès industrial, biotecnològic, eh, mèdic, bioquímic. Eh? Llavors, quines són aquestes zones que es, que es busquen eh, activament per part dels microbiòlegs? Les més evidents, com a fonts de, per exemple, antibiòtics, són el sol, que és un clàssic, que és, com he dit, extraordinàriament ric en antibiòtics, les zones marines, però no qualsevol zona marina. Eh, si agafeu aquí, al Golf de València, la microbiota no és molt diferent a la que podeu trobar en una claveguera. Però si aneu a zones prístines, que se'n diu, a zones eh, que no tenen aports orgànics de les poblacions humanes, eh, la diversitat canvia radicalment. Eh? Un veu la mar i diu, la mar és tota igual, els peixos estan igual a tots els llocs, els peixos no estan igual a tots els llocs i els bacteris encara menys. Eh? Depèn d'on facis el mostreig, pot canviar moltíssim la diversitat. Això són zones normals, però hi ha zones més interessants encara, que són zones extremes, són zones on les condicions de vida són molt dures. Un exemple típic són les zones salines, imagineu com deu ser viure en algun lloc com la foto de dalt on hi ha tanta sal que la sal cristal·litza en una capa blanquinosa en la superfície de, dels sediments, o els hot springs, els, els, els com es diu això? Eh, bueno, les zones en aigües termals, on poden hi haver temperatures de vegades superior als 100 graus, i hi ha bacteris que viuen allà dins. Eh? Hi ha bacteris que és el seu, les seues vacances favorites, per dir d'alguna forma, podrien ser el radiador del vostre cotxe, a més de 100 graus de temperatura. Però també, i això a mi m'interessa particularment, i parlarem d'això al llarg dels propers minuts, les zones artificials. No perquè una zona sigui artificial, un tub, un semàfor, aquesta taula, no deixa d'estar plena de bacteris. Eh? Vosaltres podeu imaginar-vos, i potser al final d'aquesta xerrada sereu particularment hàbils fent això, podeu mirar el món i veureu en els ulls orgànics, somàtics, fisiològics que teniu, però també en els ulls de la imaginació. I en els ulls de la imaginació us asseguro que hi ha bacteris per tot arreu, però en alguns llocs més que en uns altres. Per exemple, on teniu la mà la majoria de vosaltres. Allà on fiqueu la mà hi ha gran quantitat de bacteris, la sola de les sabates, etc. En el metro hi ha estudis fets de la microbiota del, del metro, que és evidentment molt diversa, i també d'hàbitats eh, extrems, com poden ser les fuites dels oleoductes. Vale? Imagineu, quan teniu una xarxa d'aigua potable i hi ha una fuita, no passa res, és aigua. Però si és un oleoducte i se'n bomben 50.000 litres o 50 metres cúbics de querosè, mmm, també hi ha bacteris que estan allí fent coses eh, industrialment molt interessants. I ara ja venim al que és el tema principal d'aquesta xerrada, que són les línies de recerca, la nostra humil aportació al coneixement de la diversitat microbiana. I aquests són alguns dels temes de recerca que nosaltres fem, en cap dels quals entrarem en profunditat. Entrarem en profunditat només en tres, però per tingueu una idea d'algunes de les coses que fem, treballem en bacteris eh, que es troben en la superfície dels vegetals i que poden ser utilitzats com a fungicides naturals. Les taronges que tots mengeu estan tractades en, en imazalil, que és un fungicida, però hi ha alternatives biològiques en concret és Soques de pseudomonas. La foto de dalt és una sauna i la del mig, la foto de la dreta és una fotografia nostra de microscopia electrònica d'una sauna de la ciutat de València, que no identificaré, és una sauna que està en una piscina, que jo visito, i com a bon microbiòleg, microbiòleg sempre estic buscant biofilms. I és curiós com en una sauna que estàs allà suant com un pollastre, a 50 graus, la gent, no sé, parlem de futbol, però alguns toquem per baix de les barres de fusta a la sauna a veure si trobem algun biofilm. I allò que la gent diria normalment, ai, que asco, eh, és la nostra alegria, no? Perquè quan hi ha alguna substància viscosa, llefiscosa, normalment això és un biofilm. El que teniu aquí és una quantitat brutal de bacteris que viuen en unes condicions duríssimes. En una sauna en hi ha molt pocs nutrients. Els pocs nutrients que puguem vindre és la pròpia transpiració des que estem allà asseguts i la temperatura és, és, és infernal, estem parlant de 50-60 graus, 50-60 graus, i damunt per la nit te desconnecten la sauna i baixa la temperatura, cicles. Eh? No, no deuria ser agradable. Hi ha bacteris que viuen i poden tindre propietats eh, molt interessants per a la indústria. Altres temes de recerca, molt breument, és la producció de biogàs, que ho fan microorganismes, arquees, arqueobactèries en concret, l'aïllament de bacteris a partir de mostres de sol, això és un mapa de l'Equador en qui col·laborem, eh, que puguin tindre un interès en, el, en, en agricultura? Algú reconeix la figura de la dreta, la, la penúltima per la dreta, que és? No? En els vostres pisos d'estudiants no hi ha renta plats? En els vostres pisos d'estudiants n'hi ha renta plats, però no renteu el filtre. Eh? Això és un filtre de renta plats. Renteu el filtre del vostre renta plats. N'hi ha un món microbià eh, i en quines condicions viu. El rentaplast, si el poseu, per exemple, una vegada al dia, té cicles de 65-70 graus de temperatura, més el detergent, i tot passa pel filtre, i damunt està ple de greix, naturalment. Nosaltres estem estudiant la microbiota allí i no està estèril en absolut, eh? és un detall interessant. I l'última fotografia fa referència a un dels últims temes en els que estem treballant, que són els microorganismes que degraden hidrocarbons. No sé si ho sabeu, però algunes gasolineres en estiu tenen problemes perquè se'ls degrada el dièsel, el que tenen al el depòsit de la gasolinera i s'esdegrada degrada perquè hi ha un bacteri que se'l menja. En els avions pot ser un problema també. Hi ha bacteris que es mengen el querosé. Vale? Bé, eh, i a partir d'aquí vaig a parlar-vos de tres hàbitats que jo trobo molt particulars. Cap d'ells està publicat, per tant, us presento en exclusiva i és un plaer per a mi compartir amb vosaltres el nostre treball. El primer de tots, que es publicarà probablement d'aquí una o dues setmanes i que nosaltres inicialment volíem anomenar denespresso Nespresso Bacterium. Bé, bueno, és que l'expressió ho diu ella mateixa. El bacterioma no del cafè Nespresso, sinó de les màquines Nespresso. ¿vale? Eh, jo no tinc res en contra de les màquines Nespresso, tinc una al meu despatx, n'hi tinc una a casa, prenc Nespresso tots els dies pràcticament. El cafè microbiològicament és impecable i a més a més està molt bo. Però, com sabeu, és un sistema de càpsules en el qual eh, totes les màquines tenen un dispositiu per a replegar les càpsules usades i eh, el líquid que goteja de la càpsula i el líquid, l'aigua, que ve del depòsit cada vegada que feu un cafè, no tot a través de la, la càpsula per a fer-vos el cafè. Hi ha una part del líquid que cau baix i es barreja en, en aquell brou que, que goteja les càpsules. El resultat de tot això és que en la part de baix, la foto transparent, la, la safateta aquella transparent que teniu aquí, que normalment no és transparent, eh, com sabeu tots els que teniu una màquina d'aquestes característiques, teniu un líquid fosc, una espècie de cafè diluït, moltes vegades per damunt teniu unes taquetes tornasolades, no sé si us heu fixat. Això són bacteris. Eh? Aquestes fotografies del microscopi electrònic mostren fins a quin punt eh, el lixiviat de les càpsules de cafè estan absolutament plenes de bacteris i fongs. Tenim en compte que el cafè és un alcaloid, el cafè és un compost en un gran efecte antimicrobià. El cafè es carrega la major part dels bacteris, però no tots. Llavors, nosaltres el que vam fer, el nostre treball, va ser mostrejar ja 10 màquines Nespresso de familiars, amics d'alguns dels instituts que tampoc nomenaré perquè algunes estaven realment molt brutes i el que van fer, sobretot una que Juli coneix, que tenia una... una era espectacular. O sigui, hi, havia, hi havia un jardí de fongs de tots els colors. Llavors, eh, en la figureta esta A que van pintar, eh, el número 5 mostra on es troba la, el receptacle que estàvem mostrejant. Vale? És la, un recipient on s'acumula tot el lixiviat del cafè. Llavors vam mostrejar aquesta zona en 10 màquines diferents, de diferents models, Essenza, Pixi, City, Inicia, que bàsicament és la mateixa màquina. Això és una cosa molt interessant, les Nespresso són un dispositiu absolutament estàndard, totes són iguals. Eh? Si vos cobren 50 euros o si vos cobren 500, esteu pagant el mateix. Pot tindre un depòsit de llet, pot ser més bonic, pot tindre llumetes, però el que és la màquina sempre són de 9 bars de pressió, el sistema és exactament el mateix. I com veieu, la composició microbiana era molt variable, però en quasi tots els casos hi havia una diversitat microbiana bastant elevada i alguns microorganismes que són eh, probablement o possibles patògens, com per exemple pseudomonas, enterococcus o d'altres. És un resultat lleument preocupant. No passa res perquè no hi ha ningú prou torrat com per veure's el líquid aquell allà baix, no? Però és veritat que si tu tires les càpsules i ho neteges una mica i després te fas un cafè, els teus dits estan una mica bruts, sí que pot haver un, un, un cert pas. Per tant, si teniu una màquina en espresso, no hi ha verí, continueu fent un bosc cafè, estan molt bons, però netegeu sovint la part de baix. Vam fer un segon experiment, particularment interessant, crec jo, que va consistir en comprar una màquina en espresso, va costar convèncer al servei de comptabilitat que jo formava part d'un experiment, però formava part d'un experiment, la màquina Nespresso nova la vam obrir en condicions asèptiques i van començar a fer cafès normalment. Llavors, van tindre la màquina durant més de dos mesos on la gent es prenia el cafè que volia, quan volia i ja està. I anàvem agafant mostres mostres, mostres en el temps. El resultat és la figura de colors que teniu dalt. i potser és una mica complexa d'interpretar així, però mireu-la de baix que està desglosada per, per gèneres microbians. Llavors el que podeu veure és que al principi els primers dies, aquelles barres verdes de dalt, i les barres d'un color indefinit, que és la segona, Pantoea, al principi tenim uns certs microorganismes que colonitzen ràpidament les restes de cafè. Però són substituïts, fixeu-vos, bacillus, hi ha un pic central, per uns altres bacillus. Després de bacillus ve esfingobium, després eh, curtobacterium, etcètera, etcètera, etcètera. Això és una visualització, jo crec que molt bonica, d'una cosa que en, en, en microbiologia s'anomena successions microbianes. Mm? Igual que un bosc, quan es crema, primer venen els líquens, després venen les herbàcies i al final venen els arbres i el bosc madur, en la natura passa exactament igual els microorganismes. Tens un medi de cultiu absolutament nou, perquè la màquina era nova de trinca, i tens una sèrie de microorganismes que arriben que després són substituïts per uns altres i al final tens els grans especialistes en degradació de cafeïna, alguns dels quals són patògens. Per tant, quan la setmana que ve... Bueno, això ho comentaré després. Hem... A partir d'aquestes informacions de seqüència, de proporcions de microorganismes que són una mica farragoses d'interpretar, perquè jo, igual que vosaltres, miro dalt i el que veig és barres i barres de colors, es pot fer un anàlisi matemàtic, crec jo, que interessant. Això ho hem fet en col·laboració amb gent de l'IFIC, del grup de Carlos Peña, i el que hem fet ha sigut utilitzar una sèrie d'eines de modelització per a transformar les dades de taxonomia microbiana en dades de, eh, ecològiques. És a dir, el que veieu aquí és una representació tridimensional on cada bola correspon a un gènere bacterià. La mida de la bola és funció de com de freqüent és. És a dir, les boles més grans són les bacteris més freqüents, les boles més menudes són les bacteris més menuts. Però no estan distribuïdes a l'azar en l'espai. Aquells que estan més junts estan associats. Això vol dir que quan un és molt freqüent, l'altre també és molt freqüent; quan un és menys freqüent, l'altre també és menys freqüent. Això us recordarà, no sé si ho he estudiat encara o estudiareu, en ecologia, un model depredador presa, l'Otca Volterra. La freqüència de les raboses i dels conills està associada. Quan hi ha molts conills, després hi ha moltes raboses. Però com hi ha moltes raboses, es mengen els conills i baixen. I així fluctuen en el temps. Això es pot detectar matemàticament i el resultat és que estem veient qui són els conills i les raboses dels microorganismes El que anava a dir és que la setmana que veu la propera, quan es publica això en Scientific Reports, Eh, bueno, mmm, no sé si tindrà un impacte mediàtic o no, però és possible que sí, perquè l'editor de la revista, molt amablement, ens va suggerir que canviéssim el títol. El títol original era The Nespresso Bacterium, by the diversity and colonization of the Wested Coffee Trailage. I va dir que això de ficar Nespresso en el títol, no, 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 no que millor canviàvem i ficàvem de Coffee Machine Bacterium. Eh? En qualsevol cas, el tuit ja el tinc preparat i serà Nespresso Coffee and What Else. Bueno, i de les càpsules Nespresso a ha un lloc molt més romàntic que és es l'estació de tren de Can Franc als Pirineus, a més de 1.000 metres d'alçada una preciosa estació de principis de segle eh, molt, prop de, molt a prop de la qual es troba el túnel de Somport que travessa els Pirineus de sud a nord i comunica en França. El túnel de Somport actualment hi ha un túnel de una carretera per on passen vehicles i està operativa, però el túnel ferroviari, el túnel per on passava el tren, va estar actiu fins als anys 70, on va haver -hi un accident de de tren, en la part francesa, alguns diuen que premeditat, perquè els francesos no volien mantenir la, la línia, en qualsevol cas, des dels anys 70 està tancat. Això, que ha sigut un problema per a les comunicacions en tren en França, ha sigut una cosa molt benvinguda per als científics, perquè en el túnel de Canfranc, hi ha un laboratori subterrani, el laboratori subterrani de Can Franc, LSC, on els físics fan els seus experiments protegits de la radiació còsmica per un quilòmetre de muntanyes, els Pirineus. És a dir, és un lloc, des del punt de vista físic, molt interessant. I des del punt de vista biològic. Els addictes a la bioprospecció en hàbitats extrem ens llepem els bigots no? pensant que podem fer eh, bioprospecció allí. I, per tant, hem dissenyat un experiment. El projecte Gollum. Eh? El nom del projecte ve d'aquí el col·lega i tots coneixeu els Senyors dels Anells i tots sabeu, és interessant l'analogia, eh? que Gollum i Sméagol és la mateixa cosa. Sméagol era una, anava una persona normal. Bueno, Sméagol era Sméagol eh, i tenia una vida a l'aire lliure fins que va passar tot el que sabem, els que hem vist la trilogia i es va convertir en, en, en això. No? Llavors, tota, és interessant perquè tota forma de vida que es troba a l'interior de la Terra és d'origen exterior però eh, bueno, està particularment adaptada a unes característiques específiques. Llavors, nosaltres el que hem fet en este, en este projecte que està a dures penes començant és un intent o una proposta per estudiar les comunitats microbianes que es troben a l'interior dels Pirineus, aprofitant la gran sort que tenim d'un túnel que es travessa durant 10 quilòmetres de sud a nord. Eh, volem comparar en funció de les diferents roques, en funció de les diferents fondàries, quina és la composició microbiana. I aquí teniu un tall del túnel de Son Port, com veieu comença a uns 1.000 metres, acaba a uns 1.000 metres, però hi ha eh, alçades molt, molt superiors a, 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 a meitat d'una entrada i de l'altra. I, perdó, I les fletxes roges que veieu dalt indiquen els punts on volem, on volem mostrejar. Eh? Pot semblar-vos una bogeria, però la bogeria ja ha començat. De fet, hem fet un primer intent, Eh, uns col·laboradors nostres van anar al túnel, eh, armats en material desinfectant, martells estèrils, escarpes estèrils, com veieu estan a bossa de plàstic, autoclavat. Van fer un forat xicotet a la superfície de la roca, van canviar de material i a partir de l'interior de la roca, que no estava en contacte directe amb l'exterior, van treure uns trossos de roca. Eh? Això és un desafiament que a nosaltres ens agrada molt, tècnic, dir, bueno, i ara com trec jo DNA d'ahir? No és tan fàcil, eh? la quantitat de bacteris que nosaltres esperàvem trobar i que efectivament ja és baixa. Per tant, s'ha d'optimitzar la tècnica. El que hem fet ha sigut que ens construïsquen l'Institut de Materials, que tenen un taller fantàstic, un dispositiu absolutament simple, que és un morter de ser inoxidable en un cilindre que acopla perfectament, de forma que dins del morter posem les partícules de roca, després ho posem dins d'una premsa hidràulica a una pressió de 14 tones per centímetre quadrat, que no està malament, i això ràpidament convertís la roca més dura en una pols molt fina que sembla cendra. I no cal fa massa. Eh? A partir d'ahir ja podem sometre la mostra a una extracció en un kit més o menys tradicional, extraem tot el DNA que hi ha i a seqüència directament. Vale? Hem aconseguit dos micrones de DNA, que no està malament tenint en compte la mostra de la que partíem. I ja tenim els primers resultats. És a dir, vosaltres en exclusiva esteu veient aquí quina és la composició dels microorganismes que viuen un quilòmetre sota la superfície dels Pirineus. Bé, bueno, té una mica de trampa perquè el forat el volem fer més profund. Eh? O sigui, això potser està a massa a prop de la superfície. És una primera aproximació. El que veiem és que hi ha actinobacteris, que és un bacteri habitual en sol, pseudomonas, que està per tot arreu, i alomonas, que és molt interessant, perquè com el seu nom indica, està especialitat en viure en llocs amb molta quantitat de sal. Això és una anàlisi de components principals, no sé si ho heu estudiat això encara o no, però bé, és un anàlisi estadístic simple que ens permet em, posicionar en una, en una gràfica bidimensional com la que veieu aquí, una mostra. Llavors, nosaltres tenim la diversitat microbiana del projecte Colum i la podem comparar amb la diversitat microbiana que hi ha en un prat, en un sol salí, en un sol d'agricultura, en un en un bosc. No? Ahí teniu els que acabo de desmentar i quan poseu la del projecte Gollum, el que surt és molt separada dels altres. És a dir, la combinació de microorganismes que hi ha a l'interior de la Terra és molt diferent, a priori, del que hi ha en les estructures ecològiques habituals, com praderies, boscos, etc., just en la superfície. I ara arribem a la part final de la xerrada, és un pèl més llarga que l'altre, però tampoc més tindré massa, en un dels projectes eh, que ens han resultat més, més engrescadors i que té a veure en el sol. No hem fet bioprospecció del sol, eh? no és que no ens agradaria, tampoc tindria molt d'interès i un perill evident, però té a veure en el sol. Els panels solars. Llavors, nosaltres, eh, i això ha sigut una col·laboració en diversos grups de recerca, incloent el de Juli Peretó, eh, lives, eh, Biopolis, Daniel Ramon, i, i jo mateix, en els estudiants que tenim associats a nosaltres, nosaltres, deia, hem caracteritzat, i vull compartir amb vosaltres, la història de la caracterització del microbioma de les plaques solars. Llavors, plaques solars, moltes coses es poden abordar des de diferents punts de vista. I una placa solar, quan tu dius placa solar per un enginyer, te pot explicar molt bé què és. És una superfície, unes plaques de silici, la transformació de l'energia dels fotons en electricitat, s'injecta en la xarxa elèctrica, etc etc. I és veritat. Però des del punt de vista ecològic és una, àrea, és una zona molt, molt, molt particular. Llavors, per què és una zona molt particular? Ho veurem tot seguit. Eh, penseu que el 1% de la producció elèctrica actual, que és poc, són les plaques solars, és fotovoltaica, però està creixent a una velocitat impactant. Eh? Es preveu que en pocs anys hi hagi el que es diu un sorpasso, és a dir, un avançament de l'energia fotovoltaica respecte als combustibles fòssils eh? i que arribi com a mínim a un 20% en 2050. El 2050 és després de Eh? Eh, la superfície mundial en plaques solars són 4.000 km2. És a dir, si poséssim totes les plaques solars una al costat de l'altra, podríem fer un quadrat de més de 60 quilòmetres de costat. És una superfície enorme. Per tant, és una de les estructures artificials més grans, si la posem tota junt, del planeta. I a la de València tenim el parc solar més gran d'Espanya. No sé si ho sabíeu. Aquí damunt hi ha plaques solars, en tots els campus hi ha plaques solars. Per tant, era un caramel per a un microbiòleg ambiental, sobretot perquè buscant informació bibliogràfica, per a la nostra sorpresa, a ningú se li havia acudit una idea de bombero com aquesta. Quines característiques ecològiques? Ecològiques té una placa solar, són molt, molt particulars. Una placa solar és una estructura posada per a maximitzar, evidentment, la llum, la, la radiació solar. I això té conseqüències. Està posada cara a sud, té un àngul fet per a que eh, les, les hores d'instal·lació siguin màximes. La temperatura puja i baixa molt ràpidament, sobretot puja mitjan del dia, evidentment. La capacitat de retenció d'aigua és mínima, és una capa de vidre absolutament plana. Vale? I tot això comporta que hi ha pics de temperatura dia-nit Pics de temperatura també anuals, evidentment la temperatura no és igual en estiu que en hivern, però pot ser molt, molt alta. Nosaltres hem mesurat temperatures de 51 graus en estiu, no se pot tocar la placa solar. Eh? Eh, la desecació és absoluta a la mínima que surt el sol i la radiació és devastadora perquè no hi ha res que fa ombra. No és com el sol, que tu tens una primera capa que li pega el sol, però baix ja les graners de sorra te protegeixen. No? Bé, bueno, això es relaciona amb la radiació ultraviolada en què podríem esperar, a priori, quan vam dissenyar l'experiment, dir tenim sort i trobem algun microorganisme que produeixi carotenoids o algun microorganisme que pugui ser resistent a dosis de radiació extremes, com és un bacteri conegut amb el nom de Deinococcus, que és un nom també molt, molt descriptiu, que vol dir el cocus terrible, perquè aguanta quantitats de radiació eh, que matarien, eh, molt superiors a les que matarien a qualsevol persona. Doncs bé, el que vam fer en 2013, ja fa un temps, va ser demanar permís, naturalment, i eh, distribuir-nos pels tres campus de l'Universitat de València, dalt és on estem, aquí a Burgesot, el del mig és el campus de l'Escribanyes, i baix teniu el de Tarongers, i vam agafar tres edificis, més o menys separats uns dels altres, en cada zona, tres per tres nou. Vam fer un mostreig, vam fer un pool de les mostres, i mitjançant la tecnologia habitual de seqüenciació d'uns gens marcadors taxonòmics que sonament 16S o 18S, juntament en cultiu vam sembrar en placa per a veure si creixia alguna cosa. Això ho vam fer, eh, la majoria de les mostres van agafar en el solstici d'estiu, a finals de juny. O sigui, el sol que caia era espectacular, la temperatura de les plaques, com, com dic, no es podien tocar, més de 50 graus. La tecnologia eh, no és molt avantguardista, sé que no és molt espectacular la foto, però vam haver de pensar molt com fer-ho. Llavors, el que, bueno, aquí un dels principals estudiants implicats, Pedro Dorado, i jo, no es veu molt bé, però el que jo tinc a la mà, l'estic agafant al revés, perquè podia fer més força així, és una rasqueta d'aquelles de netejar parabrises. Eh? Quan pareu en un semàfor i hi ha un que us renta el parabrises, allò. En vam triar un que fos de cautxo i de metall per a poder-lo autoclavar, de manera que era estèril. Ahir no, no sembla que estigui estèril, però venia una bossa d'alumini, de manera que jo només agafava pel mànec, no tocava en cap moment la resta. Pedro està treballant en una pipeta que està estèril, també, i l'ampolla que jo tinc a la mà també està estèril. De manera que el que fèiem era tiràvem el líquid, PBS, gratàvem com si estiguéssim netejant la, la placa solar i recollíem el líquid. I això després ho centrifugàvem al laboratori. Simple, no? Llavors, quan sembràvem en placa tot això, per a la nostra sorpresa, el resultat va ser aquestes fotos tan tan fotogèniques en tants colors. Hi ha una gran quantitat de bacteris en les plaques solars que viuen en condicions increïbles i que creixen en medis de cultiu absolutament habituals, com per exemple LB. Molts d'aquests bacteris, no sé si s'aprecia en la foto perquè hi ha molta llum, són colorejats, tenen colors roja, rosa, taronja, rojos, fosc, alguns també. És a dir, són productors de carotenoids. Vam caracteritzar alguns d'aquests microorganismes, i aquí teniu la llista de noms, són quasi tots microorganismes ambientals, relativament poc habituals, però el que era més notable no és tant quins bacteris vam trobar, sinó quins bacteris no vam trobar. No hi ha enterobacteris, no hi ha bacteris associats als excrements, bacteris associats als hàbitats humans, i això és raríssim, perquè una placa solar com us podeu imaginar, està plena d'excrements, els excrements d'espardals, i sabem quina és la composició dels excrements dels pardals. Per què no estan els bacteris dels pardals aquí? No estan perquè dos minuts després que el pardal faci les seues necessitats damunt de la placa solar, el sol abraçador i la temperatura canvia totalment la composició microbiològica d'aquella biomassa que acaba de posar el pardal. Bé no m'estrendré, van fer una caracterització detallada dels diferents aïllats per a veure si eren capaços de créixer en condicions extremes i les condicions extremes eren quantitats creixents de sal, molta sal, radiació ultraviolada i 60 graus de temperatura. Combinacions. No? I aquí teniu uns diagrames de vent on s'observa com la major part dels microorganismes no resistien totes les condicions, en resistien només algunes. I això ens sorprèn, perquè estan allà dalt aguantant coses terribles que després quan els ho fem al laboratori no les aguanten totes. Com és possible? Pensem que una possibilitat és eh, que hi ha estratègies de cooperació. Si us fixeu en aquestes fotos que hem fet nosaltres, són, eh, bueno, que són colònies bacterianes crescudes en medis molt extrems, en una grandíssima salinitat o en un pH molt àcid. Quedem-nos en la foto de baix. A l'esquerra, baix, teniu una taca molt gran, que és un bacteri que és feliç a un pH 5. Molt bé hi ha bacteris que no creixen en absolut. Però hi ha bacteris com el de la dreta que creixen en forma de mitja lluna. És molt notable, la fotografia. Quan poses un indicador de pH, que són les gotetes de coloret que hi ha a baix, veus que el bacteri de l'esquerra és capaç de créixer perquè neutralitza el pH àcid, produeix alguna cosa que localment canvia el pH. I el bacteri de la dreta, que no és capaç de fer això, li ve molt bé que el de l'esquerra faci de pagafantes, i li estiga permetent créixer perquè li canvia el pH. Per això, els bacteris que estan més a l'esquerra creixen en forma de mitja lluna i els que estan més a la dreta ja no té efecte la neutralització del pH i moren per un pH massa àcid. Missatge. Allà dalt hi ha molts microorganismes i probablement les interaccions entre ells són molt complexes i són els que els ajuden a sobreviure en un ecosistema brutal i fonamentalment bidimensional. Bueno, i una de les parts més interessants és quan estàvem esperant el resultat de seqüenciació. Què teníem allà dalt? Què hi ha en les plaques solars? Si us fixeu en aquesta gràfica, fins al 70%, aquella barreta de color groc, i això que l'eix està trencat, són microorganismes no classificats, són microorganismes no coneguts. És a dir, la diversitat de dalt és tan gran que hi ha moltes coses que no han estat eh, identificades prèviament. I entre les que sí han estat identificades prèviament, trobem molts microorganismes que són resistents a la radiació, que produeixen carotenoids o esfingolípids. La resistència a la radiació és evident, necessiten ser resistents a la radiació per estar allà dalt. Els carotenoids també confereixen resistència a la radiació i els esfingolípids estan associats a la capacitat de formar un biofilm, particularment sobre vidre. És a dir, els microorganismes més abundants en les plaques solars són aquells que poden formar un biofilm i tolerar l'exposició a radiació, eh, que són les característiques que es troben allà dalt. Quan estàvem analitzant les dades, estàvem molt contents, perquè un dels microorganismes més freqüents és Deinococcus, que és un bacteri molt poc habitual i que es troba en deserts. Els noms de molts bacteris i de molts, moltes plantes i molts animals fan referència al lloc on s'han trobat per primera vegada de manera que és un trencaclòs que és molt entretingut, intentar endivinar d'on ve cadascú. No? Deinococcus hopiensis, hopi, fa referència als indis hopi del desert de Sonora en Mèxic. Per tant, Deinococcus hopiensis es va aïllar per primera vegada d'un desert, el desert de Sonora. En la resta també podem localitzar el desert de Xinjiang, Corea, Creta, etc etc. I segons anem veient les zones geogràfiques on per primera vegada s'havien aïllat els microorganismes, va començar a fer-se molt clar, i per això saber alguna cosa de geografia és molt interessant, que ahir passava alguna cosa. Jo vaig proposar als meus estudiants que fessin una representació gràfica, un mapa del planeta, on hi hagués un puntet en cada lloc on s'havien trobat estos microorganismes i que la mida del puntet fos proporcional a la freqüència d'estos microorganismes en les nostres plaques solars. El resultat és això. Per exemple, com veieu, entre Mèxic i Estats Units hi ha un, un cercle molt gran, que és d'inococus hopiensis, allà del desert de Sonora. El cercle és molt gran perquè és molt abundant en les plaques solars. I així successivament. Creta, Àsia Central, Corea, etc. Observeu alguna cosa? Us sembla una distribució aleatòria? Increïblement, i per la nostra sorpresa, eh, la composició de les plaques solars s'assembla moltíssim a la dels deserts, no els deserts més extrems, els deserts moderats que es troben a la mateixa latitud que València, és a dir uns 30-35 graus de latitud. Això indica una vegada més que la la radiació és una pressió selectiva eh major per explicar la diversitat que hem trobat allà dalt. Això respecte als bacteris, respecte als fongs, apenes dir-hi res, simplement hem trobat un munt d'escomissets, que són bacteris, eh, són fongs, perdó, les espècies que hem trobat que habitualment viuen o bé a la superfície de les plantes de les fulles, perquè si ho penseu bé, una fulla és una placa solar, o viuen en les muntanyes pelades, en les roques carassut, que també s'assembla molt a l'orientació d'una placa solar. Això va passar en 2013. En 2014, molt contents pels nostres resultats, vam decidir fer durant el solstici un altre experiment, un experiment definitiu, que va consistir en mostrejar tres plaques solars independents, una al costat de l'altra, a partir de les quals van fer seqüenciació per identificar els microorganismes que hi havia mitjançant 16S i 18S, seqüenciació massiva, que és una tècnica una mica diferent, i també metaproteòmica, és a dir, un estudi de les proteïnes presents. I com veieu pels símbols, de dia i de nit. Ara us heu d'imaginar a alguns de nosaltres, jo vaig fer la de dia, Juli amablement va fer la de nit, en una llumeta aquí dalt del cap. Vam anar a les plaques, vam pujar allà dalt, a les 2 del migdia i a les 4 del matí, respectivament. I en la metodologia que us he dit abans, vam col·lectar la superfície de les plaques solars i ràpidament vam guardar allò a 4 graus, no? per a veure quin era el perfil proteic de dia o de nit. I això ens permetia contestar una, una pregunta en, en una gran importància ecològica. Llavors, aquí teniu els resultats. L'histograma de l'esquerra és el que ja us he ensenyat abans, és a dir, la diversitat del 2013, i les tres barres de la dreta, del bacteris baix fongs, és la diversitat microbiana en, en 2014 de les tres plaques. Com veieu, les tres plaques són diferents. Això s'anomena la beta diversitat i és curiós perquè és difícil trobar dos muntanyes iguals, dos arbres iguals o dos rius iguals, però dos plaques solars, una al costat de l'altra, són extraordinàriament semblants. Doncs així tot hi ha una certa variació en la composició tant de bacteris com de fongs, però totes en general tenen molts microorganismes i totes en general tenen microorganismes típicament de deserts. Bé, la seqüenciació massiva mostrava una vegada més el mateix, eh? Deinococcus molt abundant i altres microorganismes típics de deserts, també. De fet, la quantitat de Deinococcus era tan elevada que hem pogut fer un draft genome, hem pogut quasi tancar el genoma d'una nova, probablement nova espècie de Deinococcus que viu en les plaques solars. I si algun dia li posem el nom, jo crec que el més indicat seria Deinococcus solaris. No? I viu en un lloc realment increïble. Llavors, Aquí hi ha instàncies d'alguns referis que ja han vist l'article, hi ha preguntes molt interessants que m'agradaria contestar i ja en això acabem amb vosaltres. Una pregunta és, realment els panells solars és com un, quan tu ens, te deixes la roba estesa i t'oblides de la roba durant dues setmanes, quan tornes a buscar la roba, la roba està bruta, està plena de bacteris, està plena de pols. Les plaques solars són estructures molt grans que estan orientades a una posició que fa que puguin rebre molta pols. Fins a quin punt el que estem trobant no són simplement la brutícia de l'aire, la pols, les grans ciutats, no? Per tant, la pregunta és, les plaques solars tenen realment una eh, microbiota pròpia semblant a les deserts? Doncs el que vam fer va ser una anàlisi en un programa que es diu MG-REST, que el que permet fer és una espècie de comparació d'anàlisi de components principals, com us he dit abans. I van comparar les plaques solars en sediments marins, eh, tub digestiu de vaca, tub digestiu humà, selva tropical, Eh, llacs salins, eh, zones polars, superfície de les fulles, deserts àrtics, deserts d'antàrtics, deserts salins i els deserts de New Mexico. Això és perquè són les dades de bases que estan disponibles. Vale? Llavors, això dona, després de fer l'anàlisi corresponent, això. Llavors, com veieu, a la dreta tenim els sediments més anaeròbics, com és el tub digestiu de vaca, el tub digestiu humà o els sediments marins baix teniu la selva tropical i dalt, més o menys agrupats, n hi ha diferents deserts. Quan incloem en l'equació les nostres plaques solars, i això és un experiment molt agradable quan està l'ordenador funcionant i pregunta a l'estudiant, ja, no. ja està? No, ja està? No, ja està? No, ja està? Sí. I llavors veus que les plaques solars estan just, just, just entre els deserts àrtics, els deserts de New Mèxic i els deserts salins. És a dir, no s'assembla a un ambient humà en absolut, ni a un bosc, s'assembla a un desert, Contingut funcional. Llavors, el que vam veure dels dos panells solars que vam analitzar és que el seu contingut funcional, és a dir, els gens que hem identificat, molts dels quals estan implicats en la resistència a l'ambient extrem, eren molt semblants en les nostres plaques solars als dels deserts salins i als dels deserts polars. És a dir, una vegada més, no només el contingut taxonòmic, la diversitat microbiana, sinó els gens que es troben s'assemblen molt als que es troben en els deserts del Pol i en els deserts salins. Això és una fotografia del el que es diu en anglès eh, Polar Microbial Mat. Vosaltres aneu al Pol i veieu una superfície rogent que és així i diuen això que serà la roca que és així. No, són microorganismes. Això que veieu de color rosat són microorganismes. I tot i que és evident que en els pols no fa calor, això no vol dir que no hi hagi una radiació molt gran. La capa d'ozó és molt fina i, com sabeu, sis mesos a l'any és de dia tot el dia, durant sis mesos seguits. Per tant, la resistència a la radiació ultraviolada és primordial. O eres resistent a la radiació ultraviolada o no tindràs descendència. La coloració és molt característica. No és tan diferent conceptualment d'una placa solar i s'assembla relativament bastant a la seva composició microbial. I una altra pregunta que, a suggerència d'alguns rèferis que ens dia, diu, bueno, això estarà mort, això arriba allí, està tot torrat, algun bicho te creix en placa, però la seqüenciació és tan potent que el que esteu seqüenciant és el cadàver dels bacteris que han estat achitxarrats al sol de València. Com recordeu, us he dit que vam fer un experiment dia i nit i vam comparar la proteòmica. Llavors, una vegada més, en una anàlisi de components principals, es veu com els perfils proteòmics, el conjunt de proteïnes que hi ha de nit, que són els tres puntets de baix, són més semblants entre ells que el perfil de proteïnes que hi ha de dia, que són els tres punts de dalt. Per tant, podem dir que sí, són actius. No fan el mateix de dia que de nit. I si tu estàs mort, fas el mateix de dia que de nit. Bé, els gens que hem trobat les proteïnes perdó, que estan particularment sobreexpressades eh, en dia o la nit fan referència a factors de resistència a la temperatura, factors de resistència a l'estrès i el creixement en biofilm o en superfícies planes. Per tant, allò que està sobreexpressant és allò que permet als microorganismes viure en aquell lloc on viuen. En resum, les comunitats microbianes que hem trobat en els panells solars d'una ciutat mediterrània, València, són increïblement diversos, pensàvem que no serien així. Són actius, no és un cementari de bacteris torrats pel sol, i estan particularment adaptats a condicions molt dures en termes d'estrès hídric, temperatura, radiació. I, curiosament, són absolutament semblants a, eh, o molt semblants als deserts a les associacions microbianes que es troben en zones desèrtiques del nostre planeta. Llavors, per acabar aquesta xerrada, el que voldria transmetre-us, si sóc capaç, és una sensació que estem moltes vegades al laboratori i que és realment molt agradable. I investigar molt a molt, ho heu tindre claríssim. I ja que Juli m'ha presentat tan amablement, trauré una conversa que vam de tu i jo, Juli, fa 3 o 4 anys, al meu despatx, que jo me vaig lamentar del fet que jo pensava que jo no havia fet cap aportació científica realment rellevant a la comunitat internacional. I ràpidament, Juli, és com si sabies el, el meu comentari perquè em va dir però tu no t'ha passat mai que tu sabies una cosa que no sabia ningú? I vaig haver d'estar d'acord. I és un sentiment molt agradable. O sigui, hi ha moments on jo o una altra persona està al laboratori, eh, també en el resultat de la seqüenciació, i dius, hòstia, parla malament. Tenim aquí una cosa que tot el món ha vist, tots vosaltres, tots vosaltres agafeu el tramvia i veieu les plaques solars, de vegades, no?, mires per la finestra, tots veiem les plaques solars, però de, de vegades tens una bona idea i dius, i què hi ha d'allà, no?, i descobreixes alguna cosa que ha estat allí sempre una comunitat microbiana absolutament única, que només estava esperant algun científic super, suficientment eh, diferent per anar allí i, i, i explorar-la, no? Llavors, està molt bé mirar baix, jo en tinc una en casa que fa molt això, però també està molt bé mirar allà dalt. I si haguéssim mirat allà dalt més aviat ens en haguéssim donat compte el que hi havia realment en les plaques solars, que és ni més ni menys que un hàbitat absolutament fins ara desconegut per a la ciència. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Manel per aquesta conferència tan estimulant, també, per la curiositat de, de tot el món. I ara passem a la part del debat, les preguntes, els comentaris. Qui vol començar? Bueno, buenas. Has dit abans que eh, vosaltres, en les vostres investigacions, buscàveu introduir nous avanços en, per a la indústria, la bioquímica, la medicina i demés en els estudis que has comentat de les màquines de Nespresso per a mirar les bactèries que hi ha en el fons dels Pirineus, això quines aplicacions industrials o mèdiques podria tindre després? És una molt bona pregunta, perquè vol dir que has entès de què estem parlant. Eh, el cas dels Pirineus és veritat que és un estudi més descriptiu. ¿vale? Però el cas de les Nespresso no tant. És a dir, eh, hi ha diverses possibles aplicacions dels bacteris que siguin degradadors de cafeïna i la més evident és la fabricació de cafè descafeinat. Per què no produir cafè descafeinat a partir de microorganismes que es mengen la cafeïna? Potser hi hauria menys diferència. Alguns que... Jo sóc molt sensible al cafè i m'agrada molt el cafè. Però si t'agrada el cafè i te prens un cafè normal o un cafè descafeinat, hi ha diferència. Mm. Per tant potser en, en els microorganismes podria, se podria fer un procés de cafeïnat que això val molta pasta. Eh, alternatiu. Mm. Eh, en, en el túnel que que investigant, eh, claro, ya llevaba 40 anys obert. Què possibilitat haig de que les bacteries que estuviesen fluint per el túnel, si hubiesen, eh no, no sé com Decirlo, eh, pasado a través de capas de, de roca, desde el... no, no sé si he explicado. Sí sí, però... sí, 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 vale, molt bé, pregunta molt interessant també. Eh, A veure, en principi això ho veuríem. Depèn molt de l'estructura física de la roca. Hi ha roques que són absolutament eh, molt més impermeables que el formigó. Però per, el teu, per la teva informació és veritat que no ho he dit. Això va ser un experiment provisional quan fem la perforació en feta, ho fa una empresa especialitzada, en unes broques que tauen el que s'anomena un core d'esta mida, pesa un quintal, de diversos metres de fondària. Per tant, la idea és perforar la roca a partir del túnel, fas un forat de dos o tres metres, traus allò com pugues, i la part proximal, la part que està en contacte amb l'aire del túnel, es descarta. Llavors, només treballem en la part interior. Això per un costat. Per l'altre costat també farem estudis físics de permeabilitat per a veure com de possible ha sigut que hi hagi hagut una infiltració, que és el que tu estàs preguntant, que això, insisteixo, dependrà molt de tipus de roca. Algunes roques segur que ha passat i en altres és pràcticament impossible que passi. I en tercer lloc, eh, en tota probabilitat, el resultat de la taxonomia ens ensenyarà si hi ha hagut una filtració o no, perquè hi ha bacteris que estan associats. Si hi ha E. coli a 3 metres de fondària, això és una filtració segur però hi ha bacteris que no estan associats. Per tant, la informació taxonòmica també t'ajuda a descartar totalment una possible contaminació. Però és veritat que aquí tenim un problema i és que la concentració microbiana es baixa, es baixa i el substrat és molt antipàtic. Pesa un quintal eh, damunt per a taladrar s'utilitza aigua. Aquesta és una altra que estem ara fent. Per a que la broca no es crema, s'utilitza aigua. Llavors, si la roca és permeable, és molt complicat. Si la roca és impermeable, és roca. I això... bueno, però estem, estem treballant en veure com ho fem per a evitar sobretot que nosaltres mateixes estiguem contaminant l'interior d'una cosa que té una densitat microbiana baixa. És un desafiament tècnic. Ha eh? ah, sigut, sí, aquesta xica. Eh, sí, va dir que en Àfrica un xic havia patentat un sabó que no feia falta aigua. Això seria com eh, el que havien dit abans d'una xica, que va dir que no anava a dutxar-se i només utilitzava això. Però el sabó que tu comentes era un, sabor, o sea, era una, era un producte químic o biològic? Hi havia algun microorganisme allí? Pensé o... que era biològic. És que no ficava molta cosa. Ficava bàsicament que no feia falta dutxar-se i que no feia falta aigua per llevar-se en aquest sabó. Bueno, no, no conec el cas que tu comentes, eh? però si és una aproximació com la que jo he descrit, és absolutament diferent al que fem tots habitualment tots els dies, que és l'aigua no passa res, tu et dutxes, però si et poses sabó o algun tipus de detergent i tots mireu la composició que posa en el vostre xampú, en un munt de substàncies, el principal objectiu dels quals és un efecte antimicrobià. Llavors, eh, la nostra microbiota, és una, la, la, la de la pell, vull dir, és absolutament diferent de la que tenien els nostres ancestres que no utilitzaven aquests productes i totalment diferent de la que té la gent avui en països on no tenen accés a aigua potable i a aquest tipus de productes i que està dominada per bacteria que comentava abans. Per tant, veure, jo crec, francament, això és una qüestió sociològica també, eh? la nostra tolerància actual a les olors corporals és mínima, és baixíssima. Per tant, jo no crec que un producte biològic que simplement reduïsca la mala olor a un nivell basal sigui acceptable no estem acostumats ja. Penso que és una qüestió sociològica. Eh? Independentment de que jo sempre he tingut clar, jo tinc la pell més aviat seca, que jo tenia la pell molt millor si no em dutxes tots els dies. Però jo prefereixo dutxar-me tots els dies. I per això s'ha inventat una cosa surrealista, que és el punyetero body milk. Que és primer te lleves el greix i després te'l tornes a ficar. Mm? Hola, Manel, què tal? Dos preguntes ràpides. Vamos a ver. Eh, el tema del del túnel. ¿Habéis tenido en cuenta también el tema lo que serían los acuíferos? Porque, claro, las rocas parece que son impermeables, porosas, y quizá yo utilizaría sí. ese ese término. Mm. Claro, podemos encontrarnos a un kilómetro, sabemos perfectamente que existen acuíferos a más profundidad incluso, y el agua, de hecho, hay, hay rocas. Tú, por ejemplo, te encuentras una, una arenisca y ves como unas bandas, cuando cortas la, la roca y ves unas bandas, y eso es, digamos, paso de. esa agua, esa agua que está ahí, pero vamos, que digamos hay un tránsito de ese agua. Y luego, una cosa que, de verdad, estaba viéndolo, en la última parte y me ha encantado de la, de la presentación, toda la presentación. Pero la última parte estaba, cuando hablabas de los paneles solares, estaba pensando Marte, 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 Marte. Ese color rojo, los carotenos. Claro, tú piensas en ese en ese ambiente, y dices, ahí no hay oxígeno, evidentemente, pero es un planeta que ha estado vivo geológicamente y que, digamos, el color ese rojo, el planeta rojo, por vamos, por de, de definición, ¿no? De, se conoce así. Pero mmm, digamos, esas condiciones. Esos desiertos de, de, de Marte, de lo que estabas hablando hace un, un momento, esas condiciones de gran, digamos, vamos, una radiación que no tiene, que no tiene en la atmósfera nada que pueda pararla, no existe una, una capa de, de ozono. Ese color rojo, aquí el color rojo que tenemos en la, en la Tierra es producto, pues, lo conocemos desde que, digamos, empieza a producir oxígeno en esa atmósfera, existe oxígeno libre, de forma libre, se produce la oxidación. Y entonces tenemos, los colores rojos suelen estar asociados, digamos, a la pues, oxidación de todos esos materiales de la corteza terrestre. Es una pregunta, no es una pregunta, es una reflexión, no, no lo sé, es, pero me recuerda mucho. Si sí. sí, lo que está sugeriendo, eh, eso es una mica tercer pregunta. milenio, si sí, lo que está sugiriendo es que el color rojo del planeta Marte es pescarotense de las comunidades microbianas marcianas, no seré yo el que diga que es posible. No ho sé, però jo crec que es sabria ja. Vull dir, com saps, han hagut experiments ja en Mart de resultats dubtosos, també és veritat. Però, bueno, eh, no sé, jo, jo, suposo que fa més referència a la, a la, a la geologia. Eh, que no sé quina és la composició tampoc exacta. Juli, tu saps la composició? No, no són en absolut materials orgànics. En la superfície de Mart no n'hi ha materials orgànics. Estan totalment destruïts per la radiació còsmica i per la radiació ultraviolada. No, no sobreviu el més, la més mínima. per això les, les exploracions que se volen fer ara en el futur són perforant, perquè en la superfície no hi ha absolutament res que rascar, per dir I el color és purament mineral, eh? són minerals de ferro. Vale. I l'altra pregunta és, és molt interessant, però el que volem fer nosaltres no és trobar un hàbitat absolutament desconnectat de la resta de la biosfera perquè si un hàbitat absolutament desconnectat històricament de la biosfera existís, no tindria res. Generació espontània no n'hi ha. Per tant, els bacteris que estem trobant i que trobarem venen d'algun lloc. El que tu dius és absolutament correcte. En algun moment geològic ha hagut d'haver un pas físic. Els bacteris normalment no travessen la roca alegrement, normalment serà per, per corrents d'aigua, no? Però no és un problema, o sigui, nosaltres el que fem és, bueno, agafarem cada 500 metres, farem uns forats i descriurem el que hi, que hi ha allí. Després, justament, ens pot ajudar a entendre la geologia i la hidrologia, el fet de que, ostres, este s'assembla aquell quan està més prop, més lluny, no? O sigui, evidentment que eh, no se pot tindre una concepció estàtica d'una cosa que dius, està sec, ja està. No, està sec ara, però ha pogut haver un moment on hi ha una inoculació i 500 anys després tu arribes allà en la broca. No? Per tant, això ho haurem de veure per a, per a saber com va. Bé, si no hi ha més paraules demanades, una vegada més li donem les gràcies a Manel per aquesta magnífica conferència i fins la propera.